Per la festa major fèiem un embalat. Un embalat allà, ja venint bastant cap aquí, eh? Jo ja tenia 23, bueno, a partir de 22 anys o així, ja la festa major ja es feia un embalat. Va durar una temporada que se'n cuidaven els botiguers del poble. Feien el muntat amb l'embalat, allà hi feien un ball, venien bones orquestes, feien dos dies, llavors duraven tres dies les festes majors. I sempre feien que si, per exemple, la festa major s'esqueia amb un dijous, doncs ho feien, o l'adelantaven o la retreçaven, perquè les festes que s'esqueies amb el dissabte i el diumenge, pel ball, perquè hi hagués més gent. Doncs mira, era roba. El primer que va sortir, roba. Unes teles de roba venien aquests que els muntaven, ja eren especialistes que ja el llogaven. Plantaven uns pals, ho feien una teulada així amb roba, que si arribava a ploure, malament rai. I a terra, mira, la terra, hi posaven una alfombra sobre la terra, perquè es quedés una mica més d'allò, i posaven boll, paia, perquè es quedés més plana. I això era això. Llavors ja es van modernitzar, i ja el cobert ja era de tela que no entrava l'aigua. I a terra hi van posar, ja hi posaven parquet. I llavors es posaven palcos a tota la vora, i mira, la gent llogaven un palco, ja tenien tota la festa major que podien anar als espectacles que feien a l'embalat.